Vilablareix va donar el tret de sortida als actes de la Festa Major el dijous 7 de maig. Can Gruar es va omplir de veïns per inaugurar l'exposició d'art que mostra el treball que fa el Casal de la Gent Gran amb els diversos tallers que realitzen durant l'any. L'exposició es va completar amb una espectacular mostra d'obres tèxtils realitzades amb la tècnica del patchwork. Però cada any us dic una cosa que és sempre la mateixa, que és gràcies. Gràcies per tota aquesta feina que feu, però també per fer poble, per fer més Vilablareix, per seguir fent poble. Perquè totes aquestes coses fan que la gent es conegui més, es relacioni més, i d'aquí en surten d'altres, i al final acaben passant moltes coses al nostre poble gràcies a que gent com vosaltres té totes aquestes iniciatives. I aquest any, com a novetat, l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament ha organitzat l'exposició Vilablareix en blanc i negre. Una mostra que repassa la història de Vilablareix d'una forma gràfica des del 1914 fins a la dècada dels 60, amb més de 60 fotografies que han aportat els veïns. Que reflexa una mica com era la vida del nostre municipi aquell temps. I que fa gràcia perquè veu gent que encara avui fa una estona circulava per aquí que es buscava les fotos, quan feia l'Emili, o quan anaven a l'Espa, o quan anaven a la Fira. La vida de Vilablareix d'aquell temps, bàsicament de la postguerra, queda reflexada en totes aquestes fotos. Els actes de la Festa Major de Vilablareix continuen fins al 17 de maig. Aquest any la principal novetat són les barraques que gestionaran les entitats del poble i que s'ubiquen al costat del camp de futbol. En aquest espai es realitzaran, durant el cap de setmana del 16 i 17 de maig, concerts gratuïts a l'aire lliure, amb formacions com l'orquestra Diversiones o Germà Negre, entre d'altres.